Durante esta semana se está celebrando en la capital de España, en Madrid, la Feria Internacional de Turismo, en la que diversos municipios de la SAFOR tienen una destacada presencia. La capital de la comarca, Gandía, asiste un año más a esta feria y durante la jornada de ayer se realizaron varias actividades en su stand, entre ellas un show cooking a cargo de Chef Amadeo, ganador del concurso internacional de Gandía de Fideuá de 2014 y que preparó una deliciosa fideuá para todos los que se acercaron al stand de la ciudad ducal. Precisamente, una de las personalidades que pasó por el stand de Gandía fue Alfonso Rus, presidente de la Diputación de Valencia. Gandia sempre fa coses diferents, però Gandia val la pena. Entonces, una cosa és que vinga Francis, que jo penso que enriquís més, però Gandia és Gandia. Jo és una playa que és admiració. Inversions constants i sobretot una diferència entre altres, que quan la gent va... Jo sempre dic que si Xàtiva tinguera playa i si fora la playa Gandia, me dirigiria. Però bueno, jo us he donat l'enhorabona, hi ha que buscar sempre idees. Francis és un referent, jo crec que al Gandia no li fa falta, però tinguent en Francis pues serà millor. Enhorabona. Barx es otro de los municipios de la comarca de la SAFOR que no ha querido perderse esta cita con la Feria Internacional de Turismo y tiene una destacada presencia en la edición de este 2015. El municipio de Barx es una bella localidad de interior asentada en uno de los valles de la comarca de la SAFOR. Situado entre las sierras del Buiscarró y Mondúber, desde allí se puede disfrutar de un apacible turismo rural. Su entorno natural es, sin duda, un valor clave en este municipio, en el que además encontramos importantes construcciones que datan del siglo XVIII. A pesar de no ser uno de los pueblos más grandes de la comarca, encontramos numerosos lugares de interés que visitar en Barx, como la Plaza de la Constitución. Es el núcleo original del pueblo. En el año 1650 se construyeron las primeras casas de Barx, que fueron un oratorio, una bodega, un granero, dos almázaras y una torre de vigilancia que será la que dará nombre al pueblo. Cerca de allí encontramos la iglesia de San Miguel Arcángel. En el año 1873 se inauguró esta iglesia parroquial, que era el oratorio privado de los monjes del monasterio de Simat a partir de la segunda mitad del siglo XVII. La fachada de la iglesia de San Miguel Arcángel de Barx data del siglo XIX. Un elemento histórico recurrente en la localidad de Barx son sus diversas fuentes. Encontramos, por ejemplo, la Font del Racó, construida a finales del año 1799 como consecuencia del acuerdo al que se llegó después de un largo litigio entre los barcheros y los frailes del monasterio. Este acuerdo autorizaba la canalización del agua de la Font del Racó. Sin duda, uno de sus mayores atractivos es la nevera. En Barx podemos encontrar dos neveras que fueron construidas en el siglo XVIII. Una nevera es un pozo excavado, generalmente de planta circular, que posee habitualmente un techado de obra. El pozo de la nevera de Barx, que aún se conserva, es de una profundidad de 9 metros y un diámetro interior de 13,58 metros. Los materiales empleados en su construcción eran aquellos que proporcionaba el mismo entorno. Para la construcción de los arcos de descarga se utilizó ladrillo macizo. En Barx, cerca de la nevera, hay un horno, el que se utilizó para hornear estos ladrillos que se usaron para construir la cubierta. Probablemente esta fue la primera alfarería de Barx y de su producción se abastecieron los obreros que a finales de siglo ampliaron la Casa de la Draba y construyeron el Calvario del Pueblo. Esta nevera fue restaurada entre los años 2000 a 2002. Siguiendo con nuestro recorrido turístico encontraremos la Casa de la Draba, en la cual destaca un reloj de sol del año 1799 en su fachada. La importancia de esta casa es que fue construida para el rey Jaume II el Just.
Les bases de la Drava, construidas a finales del siglo XVIII por los frailes del monasterio para el riego de sus campos, es otro de los elementos destacados a visitar en Barts. Como decíamos, los atractivos naturales de Barts son ya de por sí un reclamo, ya que el municipio se encuentra en una llanura de origen kárstica y cerrada, donde las aguas no desembocan en el mar, sino que son engullidas por un pornor o avenc llamado la Avenc de la Doncella, siendo el resto del término municipal muy montañoso. En el término municipal existen hermosos parajes naturales como la Cañada Real de Castilla o el Camí de la Segador. Podremos disfrutar de maravillosas vistas como el Mirador de la Visteta o el Pico del Mondúber, desde donde se divisan la Valldigna o la costa desde Valencia hasta Denia. Barts es el lugar ideal para practicar deportes y ocio y tiempo libre. Es uno de los principales puntos de interés espeleológico de toda la Comunidad Valenciana. También allí se puede practicar cicloturismo, montañismo y senderismo gracias a sus diferentes rutas y sendas que dotan de un gran atractivo ecológico y recorren el término municipal. La gastronomía de Barts es rica, basada en productos mediterráneos, en la elaboración de sus platos típicos como las paellas, carnes a la brasa, embutidos caseros, figateis y repostería. El comercio tradicional se caracteriza por la demanda de estos productos típicos y también por la miel, todos ellos elaborados artesanalmente. Y una de las fechas claves en las que Barts muestra su mayor atractivo son las fiestas patronales dedicadas a los patrones San Miguel Arcángel y la Divina Pastora. Durante la semana de fiestas se combinan actividades lúdicas y religiosas, y el pueblo se viste de gala para recibir a vecinos y visitantes. Tavernes y Xeresa también han querido estar presentes en esta Feria Internacional de Turismo, que sirve como lanzadera y para darse a conocer a turistas y turoperadores de todo el mundo. La verdad que estem molt contents perquè hem consolidat el fet de vindre tota la Valldigna junts, o sigui, venim Simat, venim Fairó, Tavernes i Barts, hem presentat el nou logo turístic de la Mancomunitat de la Valldigna i continuem apostant no només per el turisme de sol i platja, sinó també per el turisme d'interior, el turisme cultural, el turisme històric, i estem, vamos, contentíssims de poder atendre a molta gent que ja s'ha interessat, aprofitar l'ocasió per a parlar amb certs empresaris del sector, i ha vingut a fer tota la força possible. L'any passat Jordi comentava el tema de la necessitat d'un nou hotel o d'un hotel per a la platja de Tavernes. Com està aquesta qüestió a dia d'avui? Continuem opinant el mateix. La Valldigna seria ideal que tingués almenys dos hotels. Per una banda un hotel en la zona de la costa i un altre en la zona de l'interior. I tant l'Ajuntament de Tavernes com els altres alcaldes estem treballant en això. Hem de tenir en compte que la missió d'un ajuntament no és construir un hotel, sí que és crear el caldo de cultiu per a que una empresa pugui vindre, crear les facilitats, i tant burocràtiques com administratives, com també polítiques, per a que vinguin, i en aquesta feina estem. Hem de recordar que el Pla General d'Ordenació Urbana de Tavernes ja contempla alguna parcel·la hotelera, però això no és suficient i hem de plantejar en aquesta modificació que tenim pensat fer el Pla General augmentar aquestes places hoteleres, perquè si no, el turisme no podrà eixamplar-se i estarà sempre constrenyit. Xeraco, un any més a CienFitur presentem la trilogia, no? Que sempre diguem platja natural, sostenibilitat, paisatge, marjal, muntanya, i en aquest sentit, Xeraco, pensem que el potencial mediambiental hi ha que explotar-lo, per això tenim previst ja en breu un conveni amb la Universitat Politècnica de València per enllestir un pla integral que mobilitzi tota la qüestió turística. Pensem que a curt termini això és la primera notícia més important, i després també tenim previst crear una àrea d'autocaravanes, perquè també és un sector que molt demandat. La platja natural atrau moltíssim en relació a les platges urbanes més del costat. Pensem que la clau està en oferir el que altres platges no tenen, no? La novetat pensem que està per ahir, i en aquest sentit anem a treballar colze a colze tot el govern i tota la corporació municipal. Daimús es otra de las localidades costeras de nuestra comarca que se ha desplazado hasta la capital madrileña.
Antes de partir la expedición de Daimús a Fitur, su alcalde ha querido explicarnos los atractivos de su municipio y las últimas novedades y cambios en los que ha estado trabajando la localidad de Daimús. Arena fina, calidad en sus aguas y el más puro estilo mediterráneo. Esa es, en esencia, la estampa que podrá encontrar el visitante que se acerque a la playa de Daimús. Tenim per a mi una de les millors playes de la Safor. Tenim quasi més d'un quilòmetre d'arena, en dunes, en unes zones verdes apegades a les dunes, en pàrquing a primera línia de platja, i els serveis que prestem, el bàsic, tenim el servei d'escurrisme, que el tenim tot en estiu, tenim l'oficina d'informació i turisme, tenim una sèrie de xiringuitos, també pues, són un al·licient per a la platja, tenim tot els serveis que toca tindre una platja de bon dia. Entre los atractivos de la playa de Daimús se encuentra el antiguo cordón dunar, que se conserva en parte y que muestra al turista un pequeño esbozo de cuál era el aspecto de la costa antes del desarrollo urbanístico. La playa de Daimús se caracteriza por mantener una tipología más familiar, pero sin renunciar a los servicios que tiene una gran playa, como la posta sanitaria, juegos infantiles, así como equipamientos para hacer deporte en la propia arena. Los bares y restaurantes de la playa de Daimús y el casco histórico facilitan al visitante una amplia oferta gastronómica en platos valencianos. Todo un placer para el paladar. Pero Daimús no es únicamente una playa mediterránea, sino que su centro histórico aún conserva una buena parte del patrimonio arquitectónico. En su casco antiguo se puede encontrar la iglesia parroquial. La població tenim un casco històric guapet, tenim una església parroquial que per nosaltres també és molt guapeta, tenim un terme molt ben conservat, Daimús en un conjunt està molt bé, el tenim tot molt ben comunicat, tenim un bulevard, que és dels pocs bulevards que uneixen poble i platja, que és un passeo, i la veritat que atractius en té molts, la gent que vinga veurem-nos i veureu com tornen a repetir. La ubicación de Daimús, junto al término de Gandía, así como sus buenas comunicaciones, le confieren además un atractivo añadido a la hora de elegir a esta población como lugar de veraneo. Daimús dedica sus fiestas patronales a San Pedro, el 29 de junio. En la actualidad, estas celebraciones han crecido exponencialmente, de forma especial la jornada dedicada a los moros y cristianos. Ese día se realizan todo tipo de desfiles, de gran belleza y espectacularidad, típicos de estas fiestas. Pràcticament tenim festes tot l'any. Es comencem ara en Sant Antoni, que ho celebren les ames de casa, després passem a la Mare de Déu dels Desemparats, que ho fan els costalers de Daimús, en juny tenim les festes patronals, en Dona de Sant Pere, en juliol tenim les festes de Sant Jaume, en els Pedregals, en agost tenim les festes de la platja, i després ja celebrem la festivitat del 9 d'octubre, que és un carrer que està així al poble. Tenim tot l'any de festa. Si el visitante lo que quiere es programar excursiones, Daimús también se encuentra en una zona idónea para programar salidas a la montaña, o por qué no, a comarcas vecinas como la de la Marina. Tampoco se puede olvidar de la posibilidad de disfrutar de la amplia oferta de ocio y cultural, tanto de la población como de otros municipios de la comarca. Pues tenemos una oferta cultural muy variada, que está pensada para todos los gustos. I tenim una oferta cultural molt variada per a tot el sector poblacional. Diguem, aquesta oferta cultural col·labora amb totes les associacions i col·lectius del poble. Això fa que sigui una oferta variada i molt bona. Daimús, una essència, puro mediterráneo. El balcón a la mar de la Safor también se ha desplazado hasta la Feria de Turismo y ha dado a conocer todos los proyectos que está llevando a cabo y en los que está trabajando para convertir el municipio en una localidad moderna, atractiva, dotada de servicios y actividades y potenciando uno de sus grandes valores, que es la playa de Piles.
El municipi de Piles, que en els seus orígens va ser una alqueria musulmana, es perfila en l'actualitat com un poble amb un doble atractiu turístic, el del seu renovat nucli urbà i, d'altra banda, una platja oberta i familiar amb multitud d'oferta per a tot tipus de visitants. A Piles ara estem fent les millores del que és la pedonalització de la plaça de l'Església, que és una obra molt important, una zona que estava molt degradada i estem ara actualitzant-la i fent la peatonal i desviant el que són totes les àrees pluvials de la part més baixa del poble, que és aquesta zona. També estem en el que és el poliesportiu, estem fent un pavelló, un gimnàs, i adequant les pistes de bàsquet i la de futbet. També anem a canviar el que és el camp de césped per gespa artificial, i que som crec que som l'últim poble de tota la Safor que queda en césped natural. Anem a canviar el césped artificial. I tenim previstes també altres obres d'actuació, que és així la part mitjana del poble, també desviar totes les àrees pluvials per a que no baixen a la part més baixeta del poble i que s'inunden. I d'aquesta forma també aprofitarem i peatonalitzarem un tram del carrer, entre el carrer Nou i carrer Iglesia. La localitat pretén estar a l'avantguarda tant en les noves tecnologies que ajuden a l'estalvi i a la preservació del medi ambient com en els serveis que presta als seus veïns i veïnes per tal de que disposen d'unes instal·lacions modernes i adequades a les seues necessitats i els temps que corren. Van canviar tot el que és la zona del centre del poble, el casc més antiu, es va canviar tot l'enllumenat a LED. La tenia una previsió de més avant també poder-se canviar, ja que el tipus de bombetes no s'adequava a les faroles que tenim. I en la part del poliesportiu també hem canviat tot el que és el trinquet, hem canviat a llum LED, i ara en el camp de futbol també en canviarem a llum LED. Tot això comporta un estalvi tant econòmic i augmentem en potència de llum i en lumens. En la Casa de la Cultura hem fet una reforma en el Saló d'Actes, que s'utilitza sobretot per la banda de música, i tenien un problema que era en l'escenari on actuaven, que no cabien ja, que es quedava menut. Hem fet una ampliació de l'escenari i hem ampliat també el que és la sala de la Casa de la Cultura. També s'ha canviat tot el que són el sistema d'il·luminat per LED, tant en la Casa de la Cultura com en l'Ajuntament. La Corporació Municipal de Piles ha sabut entendre que la estètica i la natura poden i deuen anar de la mà. Ha prioritzat la instal·lació de zones verdes al municipi, així com la preservació d'un espai únic i valuosíssim com és la zona dunar. Hem estat invertint més que res en el poble per donar una miqueta més de verd, perquè tinga un poquet més de vida, ja que era un poble que no teníem res de verd per tot el poble. Ara en la platja també hem fet el que és l'avinguda principal de la platja, vingut del País Valencià, també hem fet plantes i tot perquè doni un poc més de vida i més qualitat al poble. Estem instal·lant així en la plaça del Pare Pons, la plaça principal, ara posarem també el que és l'altra plaça de l'església quan acabem de la reforma, i intentarem posar també el que és la part central del carrer Santa Bàrbara. Tots els anys fem el que és en el Parc de la Torre, fem el Dia de l'Arbre i plantem els xiquets del poble, van a plantar el que són els arbres allí. D'aquesta forma fomentem de fer més verd, ja que és un parc molt gran de 45.000 metres quadrats i necessita molt de verd i intentem tindre-ho allí en condicions. És prioritat per a l'equip de govern de la localitat dotar el nucli urbà i la platja d'activitats, serveis i millores per tal de que veïns, usuaris i visitants puguen gaudir d'una experiència satisfactòria. Sí, durant l'estiu intentem fer sempre activitats per a tot tipus de gent. Ja tant per als xiquets, fem tots els dilluns fem teatres a vora mar, en la plaça del passeig. Per als xiquets fem també altres activitats, ja que hem tingut activitats com curses populars, que fem una carrera al mes d'agost, i hem fet un any també una cursa que és la Roman Reis, una cursa d'obstacles, que ha sigut la primera que s'ha fet en tota la comunitat valenciana,
Un any per primera volta vam fer concerts a peu de carrer, un concert de tipus música pop-rock dels anys 80, un poc remember i música un poc més actual. Va ser un gran èxit de participació de la gent que ha donat molta vida a lo que és la platja i que ha fet que la platja tinguera molta activitat amb la gent. Eren concerts que eren música interrompuda des de les 9 de la nit fins a les 2 del matí, en diferents jocs de la platja anaven enllaçant-se d'un concert a un altre. També hem tingut una festa de lo que és els 40 principals, que ho fem tots els anys. Enguany és el segon any que l'hem feta i ha sigut també un gran èxit de gent, ja que van haure molt més de 1.000 persones en aquest concert. La platja de Piles, tenim els serveis d'una platja que no tenim massa extensió d'arena, però sí que tenim dos punts mateixa de platja accessible per a gent minusvàlida, que som la platja que més punts tenim per metro de costa. També tenim totes les certificacions, la Q de qualitat, Equalitur i la bandera blava, que és el màxim que es pot aspirar en una platja de les nostres característiques. També sempre intentem fem classes de gimnàstica aeròbica tots els dies, diàriament. Donem també manualitats per als xiquets. També s'ha fet els accessos a la platja en una zona dunar, hem fet unes passarel·les de madera i ara tenim a coordinar tota la zona dunar també. Enguany hem fet també unes pistes poliesportives, així en la platja de Piles, per a poder donar, ja que si en la platja, en el centre de la platja, no tenim ningú lloc on poder anar els xiquets a jugar, hem fet unes pistes multiesport on poden practicar el futbet i el bàsquet. Ara també enguany anem a ampliar-les, creant una zona deportiva per a poder fer gimnàstica també, tant els majors com la gent jove, i una zona de parc infantil. El tema de les infraestructures, de les primeres coses que vam fer en la platja Piles va ser la construcció d'un pont entre la platja de Piles i la platja Miramar, ja que la platja de Piles estava un poc aïllada, ja que per la part nord, tant en Miramar com en el sud, en la platja d'Oliva, no teníem accessos. Ara hem fet ja el pont entre Piles i Miramar i pròximament, per a l'any que ve, anem a fer la connexió entre la platja de Piles i la platja d'Oliva. D'aquesta forma estarem connectats des de la platja d'Oliva fins a la platja d'Aimús per la carretera Interplatges. Enguany hem fet una borsa de treball que hem donat feina a més de 80 persones des del mes de maig fins a finals d'any. L'època més forta, evidentment, és per l'estiu, ja que es neteja, necessitem en el sector servicis molta gent. Piles va ser una de les platges pioneres en tindre una zona de kitesurf on poder practicar kitesurf de forma segura. Actualment tenim més de 100 socis que poden practicar kitesurf i tots estan federats. També enguany anem a fer una escola de vela on podem practicar la modalitat de windsurf, podran eixir en catamaran, paddle surf i en piragües. Està ubicat enfront de l'albergue, on és un lloc on podran hospedar-se la gent que vulgui anar. Així és Piles, un poble acollidor, amb espais verds i instal·lacions modernes i renovades. Compromès amb l'estalvi, el medi ambient i el benestar dels seus veïns i amb una platja envejable, envoltada d'una zona dunar protegida i ben conservada i dotada de serveis i activitats per a fer que els que la visiten tinguin gust de repetir una experiència inoblidable. En la platja de Piler, el nostre principal baluart és la platja, ja que és una platja d'arena fina, una platja tranquil·la i familiar, on també durant tot l'any es treballa des de l'Ajuntament per a poder-los donar als turistes altres tipus d'activitats. Ja tenim activitats tant esportives, culturals, a base de fer concerts a peu de carrer, concerts de la música,
També tenim una torre de guaita del segle XVI on pot ser visitada i entrar dins i pujar dalt d'ella. Estos són alguns dels atractius de la nostra platja, on volem convidar a tota la gent de la Safor i de les comarques del voltant a que puguen vindre a gaudir de la nostra platja i de la nostra oferta gastronòmica. Piles, un balcó a la mar. Y para acabar con buen sabor de boca, les dejamos con estas imágenes del stand de Gandía, en el que se repartió y se dio a probar a todos los visitantes nuestro dulce más representativo de la ciudad de Gandía, la Delicá. Si tú no vuelves, se secarán todos los mares. Yo esperaré sin ti, tapiada al fondo de algún recuerdo. Este magnífico postre, si tú no vuelves, mi voluntad será pequeña. Me quedaré aquí junto a mi perro espiando horizontes.